Doncs efectivament aquest informe el sol·licita la Mancomunitat Penedès Garraf. Ens plantegen a l'escrit que ens traslladen els antecedents que van signar un contracte per a la gestió i l'explotació de les instal·lacions de condicionament, transferència, transport i disposició de residus municipals, que aquest contracte doncs, es va formalitzar el 2007 amb una durada de 4 anys a comptar des del 2008, que l'any 2011 va aprovar un decret a través del qual doncs, es modificava per prorrogar-lo 3 anys més i posteriorment l'any 2011 es va fer una altra modificació, es va proposar una nova modificació consistent en l'ampliació de una altra nova ampliació d'una durada de 10 anys més, val? Fins al desembre de 2024. Per tant, la qüestió sobre la que planteja la qüestió general sobre la que planteja la consulta són les nul·litats d'aquests acords de pròrrogues contractuals, la viabilitat de modificar un contracte prorrogat sense empara legal, això és el que s'assenyala des del propi escrit de petició d'informe, i també la procedència d'indemnitzar el contractista. En concret, ens pregunten si és causa de nul·litat, si existeix una causa de nul·litat en aquests dos decrets que aproven, com dic, aquestes modificacions que incorporen pròrrogues i, d'altra banda, doncs, en cas que procedeixi la revisió perquè es declari la nul·litat, si cal resoldre aquest contracte que s'hagués modificat i si és procedent o no indemnitzar l'empresa contractista. En primer lloc, per analitzar la qüestió, fem referència a quina és la normativa que resulta aplicació a aquest contracte. És el terrafós de la Llei de Contractes de les Administracions Públiques, el 2000, per raó del moment en el que es va subscriure el contracte. Per tant, com sabem, els efectes, compliment i l'extinció dels contractes es regeixen per la normativa que estava vigent en el moment de la seva subscripció. Per tant, la modificació i la pròrroga d'aquest contracte regirien també per aquest terrafós de la Llei de Contractes de les Administracions Públiques. En tot cas, com ja ha dit també aquesta Junta en altres ocasions, cal tenir en compte que el que és la interpretació del règim de modificació dels contractes s'ha de fer d'acord amb la jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, que d'alguna manera ja ha manifestat que el règim que teníem vigent en aquell terrafós no s'hi adequava i, per tant, cal fer aquesta adequació a aquest règim de modificació, val? Per tant, cal interpretar la possibilitat de modificar els contractes d'acord amb aquesta jurisprudència del Tribunal de Justícia que ara mateix es troba recollida en la directiva. I, per tant, un paràmetre per poder saber si una modificació és o no conforme a dret comunitari doncs és el règim, diguem, previst en la llei de contractes que tenim ara vigent, que ha transposat la directiva que, com dic, alhora positivitza aquesta jurisprudència. Val? Per tant, règim en principi del TRLK, però tenint en compte els paràmetres de, diguem, de la modificació del règim de modificació dels contractes com l'entenem avui en dia. Val? Aleshores, tenint en compte doncs, aquest règim de modificació contractual, constatem que no són permeses les modificacions que són substancials. En aquest cas es planteja, bueno, es consideren substancials aquelles que amplien de manera significativa l'àmbit d'un contracte, també aquelles que introdueixen modificacions que d'haver constat en el contracte inicial haguessin permès la selecció d'una oferta diferent o que les mateixes empreses que participessin presentessin unes altres ofertes o bé fins i tot que es presentessin altres empreses. Val? Aquest és el paràmetre, diguem, del Tribunal de Justícia tradicional per entendre que les modificacions són substancials i, per tant, no són possibles. I en el cas concret que se'ns planteja en la petició d'informe, doncs parlem de l'ampliació de la durada d'un contracte que no va ser coneguda per les empreses en el moment de la licitació i que és possible o és molt probable entendre que si les empreses haguessin sabut que aquell contracte duraria més de 10 anys més del que s'havia previst inicialment, haguessin pogut presentar ofertes diferents o seleccionar-te una altra, etc. Val? En definitiva, fer aquesta modificació d'un contracte amb aquesta ampliació tan substancial sense que estigués previst
i més enllà de les pròrrogues previstes, es pot equiparar, es diu en l'informe, a una adjudicació encoberta. Val? I, per tant, la conseqüència, diguem, és que no es pot dur a terme aquesta modificació i que hagués requerit doncs, la tramitació d'un nou procediment d'adjudicació. Pel que fa al règim de les pròrrogues, també hi ha una consideració en l'informe que l'analitza. Es fa referència a que les eventuals pròrrogues que es prevegin en els contractes no es poden mai atorgar per consentiment tàcit de les parts i necessàriament han de constar en els plecs. Val? En aquest cas, que es planteja, com en qualsevol altre cas d'un servei de tracte successiu, el fet de que subsisteixi la necessitat més enllà del que es preveia en la durada inicial d'un contracte, doncs no pot donar lloc a una pròrroga no prevista o a una modificació del contracte per incloure aquesta pròrroga i el que procedeix, com deia, doncs, és cobrir aquesta necessitat que perdura amb la subscripció d'un nou contracte sotmès a totes les garanties i els principis que regeixen la contractació pública. Val? Es tracta, per tant, com ja he dit, d'una variació substancial de la licitació, el fet de modificar la pròrroga. Es vulneren els principis que regeixen la contractació pública, atès que s'ha sostret de licitació pública aquests 10 anys d'un contracte. I per tant, doncs, sí que es conclou també que és nul·la de ple dret la modificació que introdueix aquesta pròrroga excedent de les previsions de l'anunci o del plec. Val? És contrari a l'ordenament jurídic perquè és una modificació adoptada sense compliment dels requisits exigits en la normativa aplicable. Val? Concretament, és nul·la de ple dret per ser adoptada prescindint totalment i absolutament del procediment. I no pot produir-se aquesta pròrroga perquè altera aquestes condicions essencials i, en definitiva, com deia, doncs, equival a l'adjudicació directa a la mateixa empresa que estava executant d'una bona part més d'aquell contracte. Respecte específicament a la procedència de resoldre aquest contracte i també la pregunta de si procedeix indemnitzar l'empresa contractista, s'assenyala en primer lloc que un contracte en el que s'introdueix una modificació per allargar-ne la durada, si es considera aquesta modificació nul·la de ple dret i, per tant, que la pròrroga també nul·la no s'ha produït, doncs el que es dona és que aquest contracte ja ha finalitzat per compliment del termini que inicialment s'havia previst. Val? Per tant, no procedeix resoldre aquest contracte, sinó declarar la nul·litat de la modificació, com deia, i per tant de la pròrroga, que té com a efectes que les parts s'hagin de retornar el valor de les prestacions rebudes conforme al que s'estableix en el contracte. Val? Com sabeu, en matèria de nul·litat el que s'ha de fer és intentar desfer tots els efectes produïts. En aquest cas no és possible, per tant, s'ha aquest retorn del valor. Pel que fa a l'abonament a l'empresa contractista, procedeix compensar-la pel valor d'allò que hagi executat i aquella prestació que efectivament l'administració hagi rebut de conformitat, de manera que aquest pagament, aquest retorn del valor, no s'ha de limitar només a la compensació econòmica dels costos, sinó que s'ha d'equiparar, diguem, ha de consistir en el valor de la prestació d'acord amb el que es preveia en el contracte. Val? En aquest sentit, es distingeix el que és una execució sense contracte, en el qual la pròpia empresa contractista doncs, participa també d'una nul·litat de ple dret, però sent conscient que està executant una prestació sense contracte, però en el cas que ens ocupa, l'empresa contractista havia assignat una pròrroga que en principi podia pensar que era conforme a dret. Pel que fa a l'obligació d'indemnitzar a la part a la qual no li és imputable la nul·litat, assenyalem en l'informe, recordem que d'acord amb la jurisprudència ha d'incloure el dany emergent i aquesta concurrència cal analitzar cas per cas, però no ha d'incloure el lucre cessant. Val? Per tant, el propi ajuntament és qui ha de, la pròpia mancomunitat és la que ha de valorar si efectivament s'ha produït aquest dany emergent. S'esmenta en l'informe com a exemple d'un possible dany emergent que s'hagués pogut produir en aquest cas
si l'empresa contractista hagués fet inversions just abans d'aquesta pròrroga o amb vistes a que se subscriuria aquesta pròrroga, que finalment és la de ple dret, i que, atesa la declaració de nulitat, no li permetés, diguem, la pròpia execució del contracte recuperar aquestes inversions. En aquest cas, es podria entendre que s'ha produït aquest dany emergent i, per tant, que procediria a la indemnització. En definitiva, aquests són els efectes de la nulitat, i això també ho assenyalem, sens perjudici de les responsabilitats que en el seu cas es puguin derivar per al personal al servei de les administracions públiques que hagi participat en aquests actes declarats nuls de ple dret. Per tant, concloem afirmant que la pròrroga d'un contracte excedint al previst en el plec és nul·la de ple dret, atès que ho és la modificació contractual que la incorpora, que aquesta nulitat deriva de l'essencialitat de la modificació i que la cobertura més enllà d'aquesta necessitat, durada prevista en el plec, s'hagués hagut de cobrir amb un altre contracte. I no produeix, com he comentat, la resolució del contracte, ja que ja s'ha extingit. La compensació a l'empresa contractista ha de consistir en el valor de la prestació que efectivament s'ha rebut, i la indemnització que en el seu cas procedeixi per a la qual no li sigui imputable la nulitat, doncs ha d'incloure aquest dany emergent, com deia, i també sens perjudici d'aquestes responsabilitats que en el seu cas es derivessin del personal al servei de les administracions públiques. I fins aquí, moltes gràcies.